Catifa roja, estatuetes i passeig de la fama. Pena-roja es va vestir de gala per donar el tret d'eixida al projecte d'Ahir per demà, una sèrie de vídeos que recullen les històries, els remeis i les festes més arrelades del poble. Molt bé, molt contents per la resposta de Penya-roja per venir en aquesta espècie d'estreno, gala de premis que havíem preparat. La veritat va ser molt majo veure el Saló Cultural ple. Calculem que unes 150 persones van vindre a veure-nos, que al final fem tots aquests vídeos, no? Però l'objectiu és que la gent los veure i moltes vegades en això del YouTube queda fred, no? Sabem que la gent l'està veient però no els fiquem cara, i reunir-los ahir tots al voltant del saló i en els protagonistes també dels vídeos va ser molt majo. Los 4 primers vídeos presentats recuperen costums com la festa del Rosari i el Panoli, la cura de les angines i els vestits de diable de Sant Antoni, unes càpsules documentals que, segons els seus creadors, José Blanc i Isabel Aparicio, busquen connectar generacions i fer que la gent jove s'apropi a la història del seu poble. El repte era això, no? Apropar aquest contingut de documental que moltes vegades el públic més jove no sol admetre de la mateixa manera, i el que volíem era que pogués arribar a les dues generacions. Sabíem que la generació més gran el miraria perquè és el seu contingut, vull dir, al final són les seves històries, i volíem apropar al públic jove, però si veiem que el vídeo dura 15 minuts, igual no el miraven, no? Entonces volíem apropar a aquests ritmes que ara un poc la societat, els joves estem acostumats, que és un ritme molt més ràpid, molt més àgil, molt més curt. El projecte, nascut en el marc del programa Made in Rural, ja ha publicat a les xarxes socials el primer vídeo i continuarà en noves càpsules cada primer diumenge de mes. Ja està disponible el primer vídeo, és sobre el Panoli. L'Encarna, que va ser l'última jornada del Forn, ens ensenya a fer este tradicional dolç que reparteixen en dos moments de l'any, com és els patrons i Sant Antoni, i l'acompanyen la seva filla i les seues netes, que és una mica, volíem retransmitir la imatge d'aquest intercanvi generacional treballant junts, i ja està disponible a YouTube, al nostre canal d'Ahir per demà. Se poden subscriure, seguim-nos a l'Instagram. Amb 4 càpsules ja editades i moltes més en camí, d'Ahir per demà vol ser un arxiu viu de la cultura popular de Pena-roja contada pels seus propis veïns i protagonistes. D'Ahir per demà és una manera de conservar el passat mirant cap al futur.